Aquesta imatge de l'estiu de 1993 recorda el dia en què el rei emèrit rebia la medalla d'or de mans del Consell Insular. Excepte una abstenció, tota la corporació hi havia votat a favor. Esta medalla, hay que recordar, se concedió al rei por su papel, por su encomienda decidida en el papel en la transició. Un paper memorable, tot el món lo recorda. 27 anys després, els fets de la vida privada de Joan Carles I, que s'han posat en entredit, i el fet que la Casa Reial no els hagi desmentit, ha mogut el grup Més per Menorca a intentar retirar-li la distinció, una proposta que només ha rebut el suport de Podem. Davant les circumstàncies d'unes actituds poc exemplars del rei emèrit, expressades reiteradament per persones públiques i privades, i per als mitjans de comunicació. Els seus socis de govern, els socialistes, que s'hi han abstingut, els han acusat d'oportunistes. Considerem que ara no toca. Ara toca treballar pels ciutadans i ciutadanes. Hem de donar exemple. Hem de salvar Menorca d'aquesta pandèmia i ho hem de fer focalitzant els esforços i posant el millor de nosaltres mateixos. El Partit Popular hi ha votat en contra, argumentant que ningú no ha provat que el paper del rei durant la transició deixés de ser impecable, motiu pel qual Menorca li va concedir la medalla. Ciutadans ha justificat el seu vot contrari per prudència, perquè la justícia encara no ha provat cap mala conducta del rei emèrit.